m'agradaria proposar-vos un exercici corporal que espero que vos agradi. Bé, moltes voltes diem tinc un cos. I aquesta frase és un poc rara perquè no tenim un cos, som un cos. És molt important que siguem conscients del nostre cos. Per què dic això? Perquè ara anem a fer un exercici corporal de consciència. Primer, m'agradaria que respiràrem. Inspirem profundament i expirem. Despullet, sentint com entra l'aire i com ix l'aire. Bé, l'exercici que us proposo. El nostre cos, som un cos amb diferents parts. I un exercici és ficar consciència amb diferents parts del cos per a després poder ser conscients i integrar això dins del teatre, dins d'una escena o dins d'algun joc. Avui anem a fer treball amb els braços. Bé, primer anem a treballar com si la nostra mà fora un animal, podríem dir una serp o qualsevol altra cosa que vulgueu pensar. I anem a concentrar-se i moure sols, com si fora un animal propi diferent al cos. Vale? Anem a concentrar-nos en tot el que podia fer sols, un braç, una mà. Que explora el cos. Cadascú en la vostra casa, com vulgui, ens toquem com si fora un terreny nou. Pot anar més ràpid. O més lent. Podem fer-ho també a l'altra mà. I el joc interessant que us proposes amb les dues mans. Cada un com vulgui. Pot una mà escapar de l'altra, un animal de l'altre, barallar-se, descobrir-se, jugar, com ho faríem? Siguem conscients de tot el que podem fer amb les mans i amb els braços. Cadascú com vulgui vos convide a que jugueu. Hola, el meu nom és Raquel i sóc la professora de teatre del IMC de Meliana. Anem a fer un exercici per a calentar tota la màscara facial i després farem unes xicotetes escales amb exercicis d'articulació per a que se'ns entenga tot perfectament i estar preparats o per a cantar o per a fer una actuació. Vinga, comencem. Els exercicis que jo vaig a fer es faran un temps molt curtet, però vosaltres hauríeu de fer-los durant 20 segons cada exercici, d'acord? El primer seria respiracions molt profundes i obrint molt bé les costelles. En faríem 5. Fins a 5, d'acord? Després, alçaríem la mà, la posaríem així, agafaríem aire i soltaríem anant cap al muscle.
recordeu, unes 5 voltes a cada costat. I també podem apoyar aquesta mà en el muscle per estirar molt més. Això és per alliberar tots els músculs d'ací. Ara posaríem les mans darrere i baixaríem el cap, sempre respirant. Deixaríem caure el pes de les mans, que això relaxa moltíssim, i estaríem uns 20 segons. Molt bé. Ara anem a fer respiracions amb la part baixa de l'abdomen. Com és això? Abans hem respirat amb els pulmons, com si diguérem ai! Aquesta és la capacitat que tenim per als pulmons. Però en tenim una altra aquí baix i hem d'inflar la panxa baixa. I omplim la panxa, retenem 3 segons i soltem. Molt bé, doncs ara anem a despertar els músculs de la cara. I peguem uns colpets, soltem la mandíbula, que estiga tot ben lliure. I ara fem beso, sonrisa. Beso, sonrisa. Com és això? Molt senzill. Ja estem calentant, escalfant tota aquesta zona, sí? Doncs ja estaríem preparats per a fer l'exercici d'articulació i d'entonació. Vinga, anem! Pinacoteca, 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 pinacoteca. Qui tinga la veu més grau pot continuar l'escala fins a baix. I bé, espero que vos hagi servit aquest calentament rapidíssim per estar preparats per a cantar o per a actuar. Hola, soc Amparo Oltra i vaig a proposar-vos un exercici d'improvisació. El que anem a fer és desenvolupar tot el que puguem la nostra imaginació. Aleshores, anem a vestir-se com si se n'anàrem de vacances, com si fos estiu i se n'anàrem de vacances, o les vacances de Pasqua, cadascú el que vulga. Aleshores, anem a posar-se la roba que més ens agradaria dur, preparar una maleta, obrir la porta, una de les portes de la vostra casa, i eixir a una habitació. L'habitació de l'hotel, de la casa rural o del lloc on voleu anar de vacances. Quan entreu, heu de descriure-la amb tota la imaginació que pugueu i veure totes les coses que vos agradaria tindre al vostre voltant. Després deixareu la maleta, anireu a la finestra més propera i descriureu tot el que vegeu a través d'eixa finestra. Han de ser tot coses molt positives. Per exemple, si estem en un hotel, que és un hotel fenomenal, un hotel fantàstic, mirareu per eixa finestra i podeu veure la piscina, el baret, la platja... És a dir, aneu a imaginar on voleu estar. I tot sempre en positiu. Què? Accepteu el repte?